Hi ha qui durant l'aïllament s'ha posat a fer ràdio i no parle de les companyes i companys així, de nosaltres, els que fem les cròniques de l'aïllament, que només som alguns dels que han retrobat en la ràdio la possibilitat d'aportar allò que podem aportar a la societat en aquest moment. Ho dic perquè són molts els que estem llegint, escrivint, produint i fent ràdio, telefonant i tractant d'aconseguir fons des de casa, teletreballant en la major part dels casos. I també n'hi ha qui fa tot això des de casa, però amb els companys de classe, de la Facultat de Periodisme. En este cas, ens ho contarà, suposa, ara de seguida, Sergi. Bé, jo sóc Sergi Moyano, sóc estudiant de Periodisme a la Universitat Jaume I i este confinament m'ha pillat al meu poble, a Carcaixent. Com a veí de Carcaixent, comencem pel poble. Com el recordes i com ha sigut el canvi allà, als carrers de Carcaixent? La veritat és que ha sigut un canvi molt brutal, no? Perquè sí que és de veres que no ha sigut tampoc de la nit al dia, no? I sí que recorde al principi, no? Quan encara no teníem no ens arribava tanta informació sobre tota aquesta crisi, sobre tota aquesta pandèmia, doncs veia alguna persona major amb mascareta, no? I em sobtava moltíssim perquè no ho acabava d'entendre, no? I clar, a les 2 setmanes era jo qui havia de portar una mascareta, no? I aquest canvi sí que l'he viscut d'una manera molt rara. I a més també perquè el meu barri, no? És un barri on també hi ha molts bars, no? I veureu ara tot tancat em fa molta pena. Sí que és de veres que com que els meus pares tenen una botigueta d'alimentació, doncs ells han continuat, no? I algun dia he anat a ajudar-los perquè aquests dies tenen moltíssima feina i veure les cues de la gent, comprar, tots amb mascareta, també les converses, no? Que sempre eren del mateix tema, no? Ha sigut una cosa que mai havia viscut i que m'ha sobtat moltíssim. Doncs mira, ja que fas menció de la botigueta dels teus pares, com és ara el dia a dia dels ultramarins? Deuen estar oberts i deuen estar cansats. La botiga de ma mare, com has comentat, és una espècie d'ultramarins, no? És una botigueta de tota la vida, sobretot centrada en l'alimentació, i bé, ven de tot, no? I sí que és de veres que els primers dies va haver una avalanxa de gent comprant. Va passar de la mateixa manera que ha passat en altres llocs, que la gent començava a comprar paper del vàter com si estigués boja, no? Sí que és de veres que després això ha anat disminuint una miqueta, però els meus pares, sempre que han arribat a casa, anaven supercansats, encara ara, perquè bé, molta gent ara ha descobert que existeix el comerç local i que existeixen botigues, no? I que no només estan els grans supermercats i les grans superfícies, no? Pot ser, per aquesta banda, els meus pares són una miqueta privilegiats, no? Perquè bé, estan podent treballar i bé, no tot el món està en la mateixa situació, no? Però bé, sí que és de veres que ha arribat clientela nova que no sabíem que existia i des d'aquest punt de vista, doncs, sí que és de veres que com que l'alimentació és un bé essencial, no? També ho comentava Iñaki Gabilondo, no? Que és que sempre havien estat al final de la cua, ara sobtadament estan els primers de la fila, no? Són els més essencials, no? I des d'aquest punt de vista, doncs, bé, veurem què dura tot això. Obrin tots els dies i, Sergi, no sé si estàs preocupat per la seva exposició al contagi. Bé, la preocupació està, no? Sempre existeix aquesta incertesa de si estarem o no contagiats. Tot això és normal, però sí que és de veres que, clar, nosaltres també, a través de la gent que va comprar, no? Sí que hem sabut de casos, de fins i tot gent que ha faltat, no? I clar, tot plegat és molt fort. Però bé, mira, és el que ens ha tocat i ho vivim amb tranquil·litat. Tornem a la vida universitària, o més ben dit, a la fi de la vida universitària presencial. Sergi, com recordes que vos informaren de la fi de les classes? Bé, doncs, jo recorde que vam acabar dijous les classes, jo em vaig quedar divendres a Castelló, al pis d'estudiants, i bé, aquesta setmana crec que va ser quan van cancel·lar les falles i tal, recordo estar mirant aquesta roda de premsa per la tele, i no sé, va ser tot molt estrany, perquè va ser tornar eixe divendres de vesprada al poble i ja no saber quan anàvem a tornar, perquè no sabíem res, no? I aquest divendres crec que va ser quan es va anunciar que la setmana següent anava a decretar-se l'estat d'alarma, no? I bé, doncs no hem tornat. Oficialment des de la universitat no recordo ara mateixa com ens ho digueren. Crec que va ser tot a través, sobretot, de les instàncies
superiors quan ens vam enterar que no tornàvem a classe. No sé si vas pensar quedar-te allà, a Castelló. No se'ns va passar en cap moment pel cap. Com que nosaltres de normal tots els caps de setmana tornàvem al poble, doncs ese cap de setmana també ho fèrem. I bé, millor estar a casa i no a Castelló, no? Parla'ns de com és això de teleproduir ràdio, com és això de fer notes de llibertat ara des de casa. Nosaltres fem a la ràdio universitària una espècie de programa de ràdio semestral, o sigui, podríem dir que és, en principi és cada 15 dies, i el que fem és intentar abordar els drets humans, però des de la perspectiva de la música, no? Que sempre és més agradable perquè hi ha moltíssimes cançons que han servit per a defensar i per a oferir bandes sonores a causes justes, no? I, clar, les primeres 2 setmanes jo recorde doncs, estar a casa amb molta incertesa, no? Imagina com tot el món, i estava amb la filosofia esta de no fer res, no? Perquè sempre ens diuen que hem de produir molt, que hem de fer moltes coses, que hem d'estar sempre fent coses, i bé, aquestes 2 primeres setmanes de confinament em van servir una miqueta per a descansar tota la tralla que portava, i bé, va ser una miqueta de relaxació, no? I després ja se'm va ocórrer la idea per a no estar parats i per a estar fent coses, reprendre el programa, que es diu Notes de Llibertat, i intentar analitzar el que estàvem vivint des de la perspectiva del nostre programa, no? I nosaltres analitzem sobretot el tema musical, perquè, bé, la música d'alguna forma sempre està present en la nostra vida, no? És el llenguatge per excel·lència més universal i que també aporta aquest sentiment de col·lectivitat que és tan necessari en moments com estos, no? I, clar, també no deixen d'impactar aquestes imatges de gent als balcons punxant cançons, cantant a les xarxes, tocant en directes d'Instagram. Clar, d'alguna forma la música ens ajuda a sobrepassar estos dies d'incertesa i de melangia, no? I fins i tot ens ajuda a la salut mental. I des del punt de vista dels drets humans també, clar, veiem que tota aquesta crisi sanitària també comportarà greus conseqüències en la humanitat, no? I sobretot també en els drets humans, no? Perquè una tònica habitual en els moments de crisi és això, no? Que sempre pateixen més i se genera molt de dolor en les societats, i sempre són les persones i famílies més vulnerables les que acaben pagant els plats trencats. I ara esteu fent entrevistes, clar, des de casa. Parleu de drets humans mitjançant la música, però per al pròxim programa, que s'estrena d'ací uns dies, heu entrevistat Sami Nair, Javier de Lucas i altres veus. Com us ho feu? Bé, doncs sobretot a través de contactes, no?, d'altres companys periodistes que els coneixen o que són amics, doncs intentàvem enviar correus, també en alguns casos també a través de Twitter, aconseguim contactar amb aquestes persones, i bé, un poc era sobre la marxa, no? A mesura que ens trobàvem informació sobre aquestes persones, doncs intentàvem contactar amb elles, i la veritat és que ha sigut superinteressant entrevistar aquestes persones, tant Sami Nair com Javier de Lucas, i també altres protagonistes que tindrem, com l'economista Elisenda Palusí. També vam tindre la sort d'entrevistar una persona que es troba activista al camp de refugiats de Vial, a l'illa de Quíos, i diuen José Vicente de Carro. I bé, tindrem molts protagonistes. Espero que en els pròxims dies puguem treure ja el podcast, perquè la veritat és que està sent un procés prou llarg, i bé, a veure què és d'això. Sergi, tornem, per últim, a l'àmbit més personal. Per acomiadar-nos et pregunte, què tens més ganes de fer quan torni una mica de normalitat a les nostres vides? Bé, la veritat és que el que més ganes tinc de fer és abraçar els iaios, perquè crec que ja fa més d'un mes que no els veig, i la veritat és que, ostres, els iaios són els iaios, i ells estan vivint tot. La veritat també, perquè clar, ells tampoc tenen massa accés a les xarxes ni als mòbils com els coneixem ara, no? I això és la primera cosa que se'm passa pel cap, perquè de fet, una setmana abans que es decretara el confinament, el meu iaio va complir 80 anys, no? I vam celebrar tota la família junts un dinar a un restaurant, i bé, va ser molt, molt bonic. I crec que és de les primeres coses que faré quan acabi este confinament, serà anar a veure els iaios.